Sí, sí, segona obra important que fem amb aquest inici de temporada. Comencem a instal·lar la nova passarel·la, una estructura metàl·lica que va sota la coberta que podem veure aquí darrere nostra, a dalt de tot de la grua, on aniran els nous projectors LED Philips per millorar la il·luminació del terreny de joc. Durarà unes 3 setmanes, intentarem tenir la passarel·la, treballant durament per tenir la passarel·la feta abans del proper partit amb el Levante, el 16 de setembre, i llavors entrarem en un segon apartat, que és la instal·lació dels projectors. És un projecte, el projecte 4K, important, on tindrem una notable millora de la il·luminació, i ens permetrà també fer una sèrie de jocs de llums que han de també agradar al nostre aficionat quan arribi, i ha de permetre la millor visualització de l'RC Stadium en les retransmissions. Sí, sí, està dins d'aquest pla d'inversions que contemplen millores en el RC Stadium i en la ciutat esportiva. Estem treballant durament tots els companys i les empreses col·laboradores per seguir avançant, no, amb aquestes millores. Penso que ens agradaran a tots.